Ara sí. No sé com ho hem aconseguit, però el temps... Se'ns ha ofert. Tornem a tenir 20 anys i marxem cap a Tamariu. A peu. Aquest cop a peu. Lentament, ja ho sabem. Hi ha la cala breu. I els petons que glaciaren dins les petxines. Les onades menudes, que encara guarden les petjades. I el vent. El vent, que et despentinava el riure i les piguetes de les espatlles. Ombres. Ombres. Som just a la vora del camí. Un xiprer guarda els cants d'encens amb què ens acomiadaren. I les flors, el condol que ens oferiren. Tu i jo, desposseïts d'urgències. Àngels, el sojorn d'altres àngels. Un murmur de Dylan entre les herbes. Blau silenci a les butxaques. Ho veus? Ho veus? Tot torna a ser a lloc.